fa molts anys que vaig començar a col·leccionar objectes i això em ve una mica com a conseqüència de la meva afició de sempre pels temes de la història, pels temes també de la cultura en general i pels temes de l'arqueologia en particular. Llavors, no vaig començar abans perquè no tenia mitjans econòmics per fer-ho, però ja m'agradava, i amb amics ja buscàvem antiguitats. A partir del moment en què, al cap d'uns anys de començar a treballar, ja tinc una situació econòmica raonablement sòlida, començo a fer una col·lecció principalment d'arqueologia. Encara que després també l'amplio a objectes de cultura, diguem-ne, medieval i moderna. Pel punt que, amb tot això, tenim la col·lecció actual. Al començament no, al començament era allò, unes quantes coses per gaudir-les personalment. Amb el temps, a mesura que la col·lecció va anar agafant un cert cos, és quan neix el tema de dir, bueno, això li puc donar una certa entitat. I a partir d'aquí és quan vas més o menys pensant i prenent determinacions. Quines són aquestes determinacions? En primer lloc, crear un vehicle que permeti continuar la col·lecció. I en segon lloc, buscar de tenir la col·lecció ben posada per poder-li donar una certa divulgació. I jo diria que això, amb un procés de col·leccionar objectes en els últims 25 o 30 anys, doncs això una mica comença a néixer cap a meitat d'aquest període. Primer, això és allò que tu poses a casa teva i ho ensenyes als amics, i després és quan decideixo crear una fundació i posar els locals que permetin la divulgació d'aquesta col·lecció. A mi sempre m'ha interessat els temes de la història de Catalunya, del meu país en particular, i això és una manera d'anar arreplegant trossets d'aquesta història. Jo diria que aquest és l'interès més principal. Efectivament, si existeixen objectes o grup d'objectes que tinguin un valor especial, doncs sí, són aquells que al llarg del temps ens queden més propers i defineixen més la nostra pròpia cultura. És a dir, per exemple, en el ventall de l'arqueologia, el més habitual de trobar són col·leccions d'objectes egipcis, com la Fundació Arqueològica de Barcelona, o objectes d'arqueologia clàssica, cultura romana, cultura grega. Jo d'aquestes peces en tinc perquè formen part de la nostra cultura, però et diria que no tenen un especial interès per mi. Per mi tenen més interès aquelles peces, d'aquelles cultures pròpiament locals, com podrien ser la cultura ibèrica i per extensió la celtibèrica, com podria ser la cultura visigoda, que és molt pròpia de la península ibèrica, o després com poden ser les cultures romàniques i gòtiques, que van donar una impremta molt senyalada a la formació del país i de la cultura catalana, o més endavant, a l'època moderna, tot aquest seguit de peces
diguem-ne, entre domèstiques i artístiques, com són les rajoles d'arts i oficis, com són les peces de vidre català, peces de forja, etc. Bé, els mecanismes per adquirir peces són molt variats i també depèn una mica del tipus de col·leccions. Per exemple, si ens situem a l'arqueologia, en aquests moments les peces venen de 2 o 3 procedències. Una, fires internacionals, que cada any se'n fan 3 o 4 a nivell europeu, que l'habitual és trobar peces d'arqueologia clàssica o d'arqueologia egípcia, però que sempre hi ha alguna peça d'arqueologia peninsular. Aquesta seria una primera font. La segona font seria els propis comerciants espanyols. Hi ha en el conjunt del país 3 o 4 comerciants que s'han dedicat amb exclusivitat al tema de l'arqueologia, i després el tema de subhastes. I han tret a subhasta peces peninsulars importants. Ara fa pocs dies a la premsa venia un tema d'uns cascs celtibèrics que es van subhastar a la casa de subhastes Hermann Històrica. Aquí a l'estat espanyol no hi vaig tenir interès, això venia de la col·lecció Goodman, que inicialment quan es va posar a la venda l'estat espanyol va comprar tot un lot d'armes, però en canvi després no hi ha tingut interès i aquí els col·leccionistes particulars hem pogut accedir a la compra d'aquestes peces. Si anem llavors, per exemple, a peces mitjavals, talles romàniques o gòtiques o taules gòtiques, això normalment en el propi mercat d'antiguitats, i aquí sí que hi ha bastantes empreses, tant a nivell de Catalunya com a nivell de Madrid o Bilbao, que es dediquen a la venda d'aquest tipus de peces. I això et permet fer-te amb una certa col·lecció. I llavors, si anem a l'última fase, l'època moderna, aquí des d'antiquaris fins a brocanters. Això ja és molt més corrent i molt més generalitzat. Inclús quasi bé cada localitat fa la seva fira d'antiguitats, començant per Barcelona, que en fa 2 a l'any, a Reus en fan una, a Puigcerdà en fan una altra, a Vic en fan una altra, hi ha nombroses poblacions que fan i aquestes peces són les que es troben amb aquestes fires. Com a intermediaris, més que res aquests comerciants que he comentat. Amb cada una de les especialitats. Quan ja vas coneixent-los, ells te truquen, tinc aquesta peça, és interessant, et donen els antecedents, i en base a això vas fent la col·lecció. Assessors, per part d'algú és corrent o fàcil tenir algú que assessora aquest tema. Jo, en el meu cas, d'alguna manera, com que he volgut ser una mica omni, d'acabar agafant de totes les cultures, potser no m'ha fet tanta falta l'assessor com a vegades el contrast de si una peça és o no és. I això llavors bé sigui amb el mateix comerciant, o inclús a vegades contrastant amb altres, o a vegades contrastant amb aquests especialistes que hem comentat abans, de la universitat, vas fent una mica l'assessorament per decidir aquestes coses. Des d'un punt de vista particular o del que poden ser els interessos pròpiament de la Fundació i dels seus membres, hem fet
algunes tasques d'estudi d'algunes peces i de divulgació d'algunes peces. Algunes pròpies i altres de l'entorn on està situada la fundació, com per exemple quan en el municipi de Figuerola del Camp, que és on està la col·lecció i on està la fundació, es troba una pica baptismal romànica. Jo tinc la intuïció que és la pica baptismal romànica de l'església, perquè això es troba en els terrenys de l'abadia, i llavors la fem estudiar per un catedràtic d'universitat que fa el seu dictamen, el seu informe i confirma aquesta intuïció o aquesta impressió que jo vaig tenir al respecte. Això també ho hem fet amb alguna altra peça, però de moment com a divulgació pròpiament interna. Hem intentat donar un pas endavant, i això ho hem fet amb dos fronts. Per un cantó, mirant d'involucrar a la Universitat de Tarragona amb les tasques de la Fundació, i un dels catedràtics de la Universitat de Tarragona forma part del patronat de la Fundació, i després intentant, o fent, millor dit, perquè hem fet 5 campanyes d'excavació, d'una cova sepulcral de l'inici del bronze, que hi ha també en el terme de Figuerola, que inicialment això ho fem amb una empresa privada d'arqueologia, però que ara estàvem intentant involucrar-hi a la Universitat, en aquest cas de Barcelona, que és on hi podria haver els especialistes en aquesta època. L'única particularitat és que aquests temes amb les universitats són lents. La veritat és que sembla que hi ha interès, però de moment encara no hi ha cap grup d'estudiants que hagi volgut fer un treball, una tesina, una recerca sobre la base de les peces de la Fundació, excepte el propi catedràtic, que alguna d'elles la té amb molt d'interès i l'està estudiant, però pel seu compte. Per buscar un instrument que mantingués aplegada la col·lecció. Llavors, les fundacions que tenen un caràcter privat, però que en el cas del dret espanyol i del dret català, el patrimoni que va a les fundacions no pot revertir en els fundadors, on no pot tenir uns beneficiaris de la fundació que puguin rebre aquest patrimoni, sinó que en el cas de béns que s'han aportat o que ha heredat una fundació, el destinatari només poden ser altres entitats que no tinguin un caràcter mercantil, altres entitats de la mateixa naturalesa. Llavors, per exemple, pensant en termes dels meus successors, i dic això perquè jo a la vegada com a comprador he trobat moltes peces interessants que un primer col·leccionista va adquirir, els fills d'aquest col·leccionista van conservar, però els nets de l'àvia no se'n recorden i normalment sempre realitzen aquestes peces. Llavors, la Fundació et permet mantenir aquesta unitat patrimonial, perquè si els teus nets no tenen interès, l'única alternativa que tenen és traspassar-la a una altra fundació o a una entitat pública. Amb la qual cosa, tampoc pots dir que quedi al 100% lligat al tema que la col·lecció continuarà i tindrà la seva finalitat, però tens moltes, per no dir el 90% de possibilitats que això sigui així. Llavors, en el meu cas, l'únic que he fet és mirar de no fer que tots els membres del patronat de la Fundació siguin persones o de la meva família o amistats meves, sinó que també hi hagi algun representant d'entitats públiques, com pot ser el propi Ajuntament, que segurament en el futur és el que pot tenir més interès en que això continuï amb aquesta unitat, o a terceres persones que en el futur vetllaran perquè això mantingui aquest tema.
Per què vam decidir muntar posteriorment el museu? Doncs per el que dèiem abans, per la divulgació d'aquestes peces. Si aquestes peces les deixàvem en caixes tancades en un armari, doncs ningú podia tenir la divulgació ni el coneixement. Estan exposades en espais visitables, doncs aquesta divulgació es pot fer, tant de cara al públic en general com de cara a possibles interessats en